I si et digués que el futur energètic sostenible té un cost amagat? Quan pensem en energies renovables ens venen al cap turbines eòliques o camps plens de panells solars, un futur verd i brillant sense dependència dels combustibles fòssils. Però darrere de cada placa solar, darrere de cada bateria de cotxe elèctric, hi ha una realitat que no podem ignorar: la nostra nova dependència dels minerals crítics. Liti, cobalt, níquel, tots ells són materials escassos i fonamentals per fer aquesta transició possible. Per fer realitat aquesta transició, es preveu que en els pròxims anys necessitarem entre 10 i 40 vegades més liti. El mateix passa amb els altres materials, com el cobalt i el níquel, que veuran un creixement brutal a la seva producció. Tenim prou reserves mundials per sostenir aquest ritme? A més, la recerca d'aquests minerals està creant una nova forma de dependència geopolítica en països competint pel control dels recursos. Per tant, és crucial buscar alternatives. El reciclatge d'aquests materials i el desenvolupament de noves tecnologies més eficients seran factors determinants perquè aquest canvi pugui ser possible a llarg termini. Recorda, el poder està a les teves mans. La informació ens farà sostenibles. Informa't i actua. Subscriu-te al canal per a més contingut sobre transició energètica.